Catalunya jo crec que s'ha entrat molt un tipus de falta de ganes de prendre decisions. I per tant la gent s'estima més no complicar-se la vida, no decidir, i la gent s'estima més no patir. A veure, el que s'ensenya en periodisme és més genèric això. No s'ensenya com resoldre o a com parlar sobre un tema determinat. El que s'ensenya, o el que intentem ensenyar, és a respectar, a no tirar-se a la piscina, a documentar-se molt, a saber de què estàs parlant i a marcar-se uns llistons d'honestedat professional. Hi ha una sèrie d'històries personals o d'històries moltes vegades col·lectives que les hem d'explicar com són i que no hem de marejar massa la gent. Un periodista, per poder explicar la realitat l'ha de rebre sense tantes complicacions, perquè si no al final la gent és molt més simple que tot això i acabem que no et fan ni cas. Jo el que faria seria explicar les coses amb sinceritat, mirant quines coses realment mereixen la col·laboració de tots o d'una part de la societat i quines no tant, i això sí, demanem un respecte humà exactament igual per tothom. Jo patisc cada vegada, moltes vegades, que d'escriure sobre això. Per un costat, perquè no és fàcil, que la sensibilitat de la gent és el bé més sagrat que tens en les mans i has de procurar no fer mal. Els periodistes som molt bèsties moltes vegades a l'hora de tractar les coses, doncs s'ha de fer un esforç amb això. Quan jo tracte uns col·lectius que estan linxats socialment perquè la gent no els considera, no es tracta, per dir-ho amb dignitat, patís moltíssim. Hi ha gent que es passa de carinyosa i hi ha gent que els esquiva perquè no vol problemes, no vol trobar-se en una situació de crisi, no saben exactament què tenen, no saben si és síndrome de Down, diuen, ostres, i ara això com ho he de gestionar? Jo no en tinc ni idea. I hi ha una altra que és excessivament simpàtica, que el terme mitjà és el millor dels termes, no? Que tractar-la amb respecte, però al mateix temps amb la diferència que exigeix la seva situació, que demana la seva situació. Amb la gent que voldria fer un tallat, acaba fent un tallat perquè el periodisme té aquesta gràcia. Sabeu a qui m'agradaria realment, no un tallat, sinó un dinar en profunditat, amb Vladimir Putin. És un personatge que és històric ja, i que m'encantaria conèixer amb una miqueta de profunditat.